Tres quiosquets de la platja d'Estrancacampos estan en guerra en la Direcció General d'Espais Naturals i Biodiversitat. Aquesta setmana s'han comunicat la denegació del permís per obrir els mesos d'hivern de desembre a març. Una resolució sense possibilitat de recurs que els obliga dimecres dia 30 a baixar la persiana. 10 treballadors queden a l'atur. Després de 7 anys oberts, enguany els 3 barets de la platja d'Estranc estaran tancats. La Direcció General d'Espais Naturals i Biodiversitat creu que després d'una temporada turística d'excessos, aquesta activitat és totalment inviable en l'única època de descans de l'Arenal. Afirma que el primer front d'onada necessita descansar i recuperar-se de la pressió humana, així com les comunitats de semòfiles i altres tipus de flora i fauna cada vegada més degradades en un hàbitat amb un grau de protecció LIC/CEPA. Tant la petició com l'autorització era per des de maig fins a octubre aproximadament. Si els xiringuitos en aquest cas han estat oberts al llarg dels darrers anys durant l'hivern, la veritat és que no sé de qui és la responsabilitat ni l'autorització. El sistema d'Estranc és un sistema natural molt fràgil que rep moltíssima depressió durant l'estiu, sobretot aquest estiu especialment, necessita d'un temps prudencial per a poder recuperar tots aquells valors i recursos que a poc a poc s'han anat degradant durant aquest estiu. Jo no ho entenc de cap manera perquè la platja en l'hivern no està carregada de gent. Els que hi van a passejar hi seguiran anant i tenien un servei que hi havia un bany obert. Crec que no hi ha argument que pugui sustentar i la veritat és que jo estic molt preocupat per l'actitud que està tenint en aquest sentit la Conselleria de Medi Ambient i el Govern i aquesta Direcció General. Els propietaris i nou treballadors dels quiosquets de bar que dia 1 se'n van a l'atur no poden consentir aquesta decisió i lamenten que no tenen obert per guanyar d'obvés, sinó per donar un servei i perquè la maquinària no s'espanyi. Encara que no obrin, estan obligats, segons la firma de la darrera concessió, a realitzar la neteja i manteniment de la platja fins al 31 de març. El que m'indigna un poc és que políticament sempre diuen que de mirar d'allargar temporada i aquestes coses, i aquí els empresaris que mos decidim allargar-lo un poc a la temporada, només mos posen traves. I són nosaltres que no hem de descansar, la platja descansa. La platja, si vol gravar, podeu gravar el que vulgueu, no hi ha ni hamaca, no hi ha res. La platja està preciosa, la platja està igual que si nosaltres no hi som demà, estirà exactament igual que avui. La Conselleria de Medi Ambient també es determina que aquests 3 bars, les seves característiques i ubicació, són les principals responsables de la degradació actual i incompleixen amb els criteris generals de distribució d'instal·lacions de servei de temporada, cosa que provoca més afectacions ambientals de les esperades d'acord amb la normativa vigent.